Hola, benvinguts a la plataforma digital de suport educatiu en fisioteràpia neurològica de la Facultat de Fisioteràpia de la Universitat de València. En aquest vídeo anem a parlar de l'atàxia cerebel·losa, les seues bases neurofisiològiques i les seues característiques bàsiques clíniques per comprendre amb major profunditat l'expressió clínica d'aquesta patologia. El concepte d'atàxia es defineix com falta d'ordre i en afegir cerebel·losa indiquem l'afectació d'aquest òrgan. El cerebel està situat en la fossa craneal posterior, rep tant informació motora com sensorial, pel que es considera una estructura d'integració de la informació sensoriomotora. I al seu torn, envia informació tant a l'escorça a través del tàlem com a la mèdula espinal, pel que la seva afectació influeix directament en una alteració del moviment, en base a la quantitat, amplitud i direccionalitat del mateix, el que visiblement es tradueix en una incapacitat de coordinar moviments. Això afecta significativament a la capacitat funcional i a la qualitat de vida de l'afectat. Per tot això, volem deixar clar en primer lloc que l'atàxia cerebel·losa no és una malaltia, sinó una síndrome clínica que és comú en diferents malalties d'origen cerebel·los. Ara bé, per comprendre els signes clínics que presenta l'atàxia cerebel·losa, anem a explicar una representació esquemàtica funcional del cerebel. A la imatge veiem que el cerebel està compost per zones diferents, les que descriuen al llarg del seu eix longitudinal. A la zona més medial es troba la vermis. Aquesta influeix en el control muscular de l'eix axial, és a dir, el control del cap, tronc i malucs, influint en el to muscular i la postura, i, conseqüentment, en la marxa. Adjacent a la vermis es troben amb dos hemisferis cerebelars, compostos per una zona intermèdia i una zona lateral. D'una banda, la zona intermèdia regula la coordinació dels moviments de les extremitats, en especial de les zones més distals. D'altra banda, la zona lateral regula la planificació general de les activitats motores, la sincronització i ordenació del moviment voluntari general. Per últim, veiem a la imatge una regió inferior composta pels lòbuls floculonodulars. És la zona més antiga del cerebel i es desenvolupa a la vegada que el sistema vestibular. Funciona amb ell per controlar l'equilibri. Ara bé, les funcions que acabem de descriure funcionen en base a una sèrie de circuits aferents i eferents que arriben i surten des del cerebel respectivament. D'una banda estan les aferències des de l'encèfal, d'altra banda estan les aferències des de la perifèria i, per últim, les vies que naixen des dels nuclis cerebel·losos i que van a altres estructures. Com a vies aferents tindríem la via corticopontocerebel·losa, que s'origina de les zones corticals motora, premotora i somatosensorial, per arribar sobretot a les divisions laterals dels hemisferis cerebel·losos, en el costat del cerebel o posat a les àrees corticals. D'altra banda, es fascicles del tronc de l'encèfal. En un primer lloc tindríem el fascicle olivocerebel·los, que surt de l'oliva inferior i arriba a totes les porcions del cerebel. Les fibres vestibulocerebel·loses, que surten del mateix aparell vestibular i dels nuclis vestibulars del tronc encèfal i acaben quasi totes en el lòbul floculonodular. I, per últim, les fibres reticulocerebel·loses, que naixen de diverses porcions de la formació reticular i finalitzen a les regions cerebel·loses de la línia mitja, sobretot a la vermis. Pel que respecta a les vies aferents des de la perifèria, el cerebel també rep importants senyals sensitives directes des de porcions perifèriques del cos a través de quatre fascicles a cada costat. Els dos més rellevants són, en primer lloc, el fascicle espinocerebel·los dorsal, la informació del qual procedeix sobretot dels fusos musculars i en menor proporció d'altres receptors somàtics repartits per tot el cos, com els òrgans de Golgi, els receptors tàctils de la pell i els receptors articulars. Aquest arriba a la vermis i a les zones cerebel·loses intermèdies corresponents al mateix costat del seu origen. D'altra banda, el fascicle espinocerebel·los ventral porta molta menys informació dels receptors perifèrics i en el seu lloc comunica al cerebel quines senyals motores han arribat fins a la banya anterior de la mèdula, constituint un mètode de retroalimentació. Aquests dos fascicles acaben en ambdós costats del cerebel.
En quant a les vies eferents, són principalment tres i s'originen als nuclis profunds del cerebel. La primera via sortiria de la vermis i arribaria fins a les regions vulvars i pontines del tronc encèfal i funciona modulant l'equilibri. La segona via sortiria de les zones intermèdies, passaria a través del tàlem i arribaria fins a l'escorça cerebral i tronc de l'encèfal, ajudant a controlar les contraccions recíproques entre músculs agonistes i antagonistes, a les porcions perifèriques de les extremitats, sobretot mà, dits i polzes. I per últim, les vies que surten de les zones laterals també travessen el tàlem i arriben a l'escorça cerebral, influint en la coordinació de les sèries d'activitats motores successives posades en marxa per l'escorça cerebral. En resum, podem veure que el cerebel té funcions generals com controlar la coordinació del moviment voluntari i els seus ajustos en base a una tasca, juga un paper molt important a l'aprenentatge motor i a l'aprenentatge adaptatiu a la tasca, i per últim, també està implicat en el moviment automàtic, és a dir, sense un estat d'atenció exigent. Un exemple d'això és el centre de control automàtic de la marxa o la regió locomotora cerebelosa, ubicada a la part mitja del cerebel i que té la funció de provocar moviments locomotors ben coordinats. En base a tota la neurofisiologia revisada, observarem en concret els següents signes clínics. Pel que respecta al sistema oculomotor, podem trobar sacsades en el seguiment visual horitzontal i nistagme, entre altres. Pel que respecta al moviment dels membres superiors i inferiors, trobarem dismetria, que és una afectació de la planificació del moviment, tremolor, que pot ser d'acció o d'intenció, disinèrgia, és a dir, una pobra coordinació dels moviments de les articulacions, i disdiadococinèsia, és a dir, dificultat quan es duen a terme moviments ràpids i alternants dels membres. Pel que respecta a l'equilibri i la marxa, podem trobar titubeig, és a dir, una falta de determinació, fermesa i seguretat en el moviment, augment del balanceig postural tant en sedestació com en bipedestació, i inestabilitat durant moviments voluntaris, és a dir, una coordinació pobra entre el moviment voluntari i els ajustos posturals requerits per a dur-lo a terme. En aquest tema parlarem de les atàxies cerebeloses, perquè la classificació d'aquestes patologies serà en base a l'origen de la lesió cerebelosa. Trobem en primer lloc atàxies cerebeloses heretades genèticament i en segon, atàxies no heretades o adquirides. Les primeres són generalment progressives i es classificarien segons el seu mecanisme de transmissió, siga aquest autosòmic dominant o autosòmic recessiu. Pel que respecta a les autosòmiques dominant, tindríem les atàxies espinocerebeloses i l'atàxia episòdica. Pel que respecta a les d'autosòmic recessiu, que són generalment d'inici més primerenc, tindríem sobretot l'atàxia de Friedrich, que és la més coneguda i la més freqüent, també l'atàxia telangiectàsia i la malaltia de Wilson. D'altra banda, estan les atàxies no heretades, que s'adquireixen arrel de causes de diversa índole, com podrien ser malalties metabòliques, lesions traumàtiques, infecció, una lesió tumoral i altres causes, com podria ser un ictus isquèmic o un vessament cerebral. A més dels signes cardinals de les atàxies cerebeloses, podem apreciar en les lesions cerebeloses altres signes també molt comuns. La disminució del to muscular i la debilitat, els reflexos osteotendinosos abolits i un reflex de Babinski exaltat, el signe de rebound, la disfàgia, la disàrtria, pot haver també una alteració cognitiva, una pèrdua de la sensibilitat vibratòria i propioceptiva i una neuropatia perifèrica. Els signes clínics sistèmics, d'altra banda, s'aprecien principalment en atàxies heretades d'inici a la infància. Tindríem disfuncions esfinterianes, sordera neurosensorial, atròfia òptica,
deformitats esquelètiques, molt freqüent en el 75% dels pacients, que podrien presentar sifoscoliosis, peu cau, peu equí, i més concretament a l'atàxia de Friedreich trobaríem manifestacions cardíaques en el 65-90% dels afectats i manifestacions endocrines com diabetes mellitus en el 20% dels pacients. A més, trobaríem en l'atàxia telangiectàsia un sistema immunològic compromès. Per últim, si teniu interès en ampliar la informació, exposem ací la bibliografia utilitzada. Us donem les gràcies per utilitzar aquesta plataforma digital.